Avui els nostres mars tornen a néixer. Perquè tenim una illa millor, però sobretot més sostenible. Per tots els que estimam la mà, fem una gestió global responsable amb l'entorn i les persones. Amb un gest sincer, retornem a les nostres platges el que mos donen, perquè conservin la seva harmonia i equilibri. Perquè avui tenim una illa millor i les seues platges són la casa de tots. Ajuntament de Santa Eulària des Riu, compromesos amb el nostre entorn.